representa la síl·laba. Ja hem separat les síl·labes. Ara P és plàner i és la tònica. I és monosíl·laba, polisíl·laba. I trom i ta, què són? Com se diuen? Trom i ta. Les síl·labes aquestes dues, com se diuen? P. La trom i la ta, de trompeta, veus? Trom i ta, que no les has subratllat. Aquestes dues com se diuen? Àtones. Àtones, per què? Perquè sonen com? Perquè sonen fluixes. Perquè sonen més fluix. Vale, Mariona, doncs ja està.